Per tal d'escriure amb fluïdesa i cometre els menys errors possibles, cal optimitzar al màxim el moviment dels dits. Els polzes sempre han d'estar sobre la barra d'espai. Simplement has de pressionar la tecla amb un cop ràpid i sec. No cal aixecar-los per prémer les tecles de la fila guia i la barra d'espai. Les tecles sovint considerades més difícils són les que prenem amb els dits anulars. A la fila guia, la S i la L, perquè a diferència dels altres dits, amb aquests no solem fer res en la nostra vida quotidiana. Per això és habitual prémer dues tecles alhora. Així doncs, cal esforçar-se per evitar-ho. Amb la pràctica ho aconseguiràs. No tenen aquest problema les persones que toquen certs instruments musicals, perquè ja tenen els dits entrenats per moure'ls de manera independent. Comprova la independència dels teus dits practicant de tant en tant aquest exercici. Recorda, la barra de l'espai es prem amb la mà contrària a la darrera tecla premuda. Si la tecla anterior a l'espai l'has premuda amb la mà dreta, prem la barra d'espai amb el polze esquerre. I a l'inrevés, si la tecla anterior a l'espai l'has premuda amb la mà esquerra, prem la barra d'espai amb el polze dret. Si no tens els polzes sobre la barra d'espai, estàs desaprofitant temps i concentració. Per exemple, després d'escriure sal, has de prémer l'espai amb el polze esquerre. S, A, L, espai. Després d'escriure falla, has de prémer l'espai amb el polze dret. F, A, L, L, A, espai. Ara cal tenir la màxima concentració per prémer cada tecla correctament. Amb el temps aconseguiràs moure els dits de manera automàtica i inconscient. En aquest exercici practicaràs especialment les lletres S i L, escrivint paraules soltes amb les tecles que ja coneixes. És molt probable que hagis de fer 3 intents per avançar a l'exercici següent. És la cosa més habitual per a la immensa majoria d'alumnes que comencen des de zero. Així que, si comets massa errors o creus que escrius amb massa lentitud, no t'obsessiones. Estàs aprenent. Ànim! Aquest vídeo és una lliçó del curs de mecanografia d'interdidàctica.com. Pots matricular-te gratuïtament per tal d'enregistrar els resultats dels teus exercicis o també pots fer-los al teu aire. Està disponible per a altres idiomes i en diferents teclats. Si l'estàs veient a YouTube, en la descripció tens els enllaços per inscriure't, començar el curs per lliure i fer aquest exercici. I també pots subscriure't, donar-li a m'agrada i deixar les teves preguntes i comentaris.